L'equip de govern de Terrassa presenta els pressupostos municipals per aquest any que es votaran avui en una sessió extraordinària al Saló de Plens. Són 186 milions d'euros en total, comptant-hi les inversions. L'alcalde Jordi Ballart els qualifica de socials, equitatius i de progrés. Atenció, perquè el preu de la verdura s'ha disparat aquests dies arran de l'onada de fred arreu d'Europa. La pujada, de fet, es repeteix cada any per aquestes dates. Les glaçades a Itàlia, Grècia i Turquia han deixat aquest any Espanya gairebé com a únic productor europeu. Avui hem pogut comprovar com la mongeta tendra es ven a 9 euros, més del doble que fa 3 setmanes, i el carbassó frega als 6 euros quan a l'estiu no arribava a l'euro. La Sala Factoria d'Arts tanca després de 22 anys posant música a la ciutat. Els seus responsables ho han fet oficial dimecres. La sala continuarà acollint i programant concerts, a més de discoteca, a partir del 4 de febrer, però amb el nom de Street Music, sota la direcció de Quique Torrijos. Què tal? Bona tarda. Avui, aquesta tarda, es votaran uns pressupostos municipals a Terrassa que presumiblement tiraran endavant. Només han anunciat el vot en contra CUP i Partit Popular. Aquest dimecres, l'equip de govern de l'Ajuntament els presentava públicament. Les principals partides es concentren en la millora de la qualitat urbana i en l'acció social. 174,6 milions de pressupost corrent, 186,1 total amb inversions i 207,4 consolidat amb les societats dependents. Són les grans xifres dels comptes de l'Ajuntament de Terrassa per aquest any 2017. Les ha presentat l'equip de govern aquest dimecres en una compareixença a la que ha agraït les negociacions mantingudes amb l'oposició, que han millorat amb les seves propostes un projecte que ha de beneficiar el conjunt de la ciutadania. L'alcalde Jordi Ballart ha defensat que els pressupostos estan pensats per donar resposta a una situació econòmica que apunta a la millora i a una situació social de nova pobresa deguda a la precarietat laboral. La proposta de pressupost que us presentem avui se centra en la ferma voluntat de l'equip de govern d'impulsar polítiques directes que ajudin a millorar la qualitat de vida dels terrassencs i les terrassenques. La gran prioritat del pressupost respon al compromís amb les persones que aquest govern va prendre amb el pla de mandat 2015-2019. I per tant és un pressupost, i volia insistir, social, equitatiu i de progrés. Ballart ha destacat que els pressupostos tenen tres grans prioritats transversals: la visió i planificació estratègica, la garantia de qualitat en la prestació dels serveis i la solvència, rigor i sostenibilitat dels comptes. Les principals partides es concentren en la millora de la qualitat urbana amb un 37,3% del total i en l'acció social amb un 27,3%. A més, una major previsió d'ingressos i els estalvis en partides de despesa de l'any passat permeten que el 2017 es compti amb 10,3 milions d'euros de marge per a la priorització de projectes. Per la seva banda, el soci de govern, Miquel Samper, s'ha referit a l'àrea que lidera, la de desenvolupament econòmic. El tinent d'alcalde ha explicat que ara es portarà a la pràctica la diagnosi i l'anàlisi estratègica dels polígons que es va fer el 2016. Hi haurà aquest increment de promoció industrial perquè prioritzarem l'aplicació als polígons industrials de tota la feina que s'ha fet en el Pla Estratègic de Promoció Industrial. I en el marc dels serveis d'empresa es mantenen per seguir potenciant l'oficina d'atenció a l'empresa, incrementant també el servei de legalització d'activitats i així poder tenir una millor atenció per a les persones que així ho demanin i un menys temps en el tràmit de totes les seves actuacions. El debat dels pressupostos municipals per al 2017 es fa aquest dijous en un ple extraordinari. Si no hi ha sorpreses d'última hora, s'aprovaran inicialment amb els únics vots en contra de dos regidors, els representants de la CUP i el Partit Popular. Més d'un centenar d'ajuntaments, entre els quals hi ha el de Terrassa, han creat la xarxa de municipis per a la reforma horària. La reforma horària que es vol impulsar a Catalunya té per objectiu afavorir la conciliació entre la vida laboral i la familiar. Un dels principals punts que es volen abordar són els horaris dels àpats. A la majoria de països europeus s'esmorza a una hora similar a la d'aquí, però el dinar i el sopar no es fan igual. Dinem cap a la una de la tarda i normalment, després de les 8 del vespre ja no sopen. Mentre que aquí dinem sobre quarts de 3 de la tarda i sopem a partir de les 9 del vespre. Aquest any 2017 es preveu que el Parlament aprovi la llei que permetrà impulsar tots aquests canvis. Fa temps que un ús més racional dels horaris és objecte de debat en els nuclis familiars
per la necessitat d'arribar més d'hora a casa i poder conciliar el temps lliure amb la vida privada. Bé, Terrassa, des de fa molt de temps que creiem en què cal fer una racionalització dels usos del temps i, per tant, en aquest sentit, hi formem part des de fa molt de temps. El que està clar és que el temps és un bé escàs i, per tant, com a bé escàs, el que cal és gestionar-lo bé. I gestionar-lo bé amb el sentit de que hem de poder tenir temps per gaudir no només del que fins ara dèiem la vida familiar i laboral, però també, sobretot, també la vida del lleure, no? La personal. És a dir, més enllà de les obligacions laborals, més enllà de les obligacions familiars, les persones, com a persones, necessitem el nostre propi espai per poder-nos desenvolupar, ja sigui en temes d'educació, en temes d'esport, en temes de lleure, i per tant hem arribat a la conclusió, i moltes estadístiques ens ho demostren, és que treballem moltíssim, no som potser massa productius o tan productius com d'altres països, i no ens dediquem temps per nosaltres, no? Hem parlat d'àpats, de menjar. Doncs bé, el preu de la verdura està pujant de valent aquests dies com a conseqüència de l'onada de fred a Europa. En alguns casos es dupliquen i fins i tot es tripliquen. La neu i les gelades han provocat que els principals proveïdors europeus s'hagin quedat sense verdura i les vendes s'han acabat concentrant a Mercabarna i Almeria. El preu de la verdura s'ha disparat aquests dies arran de l'onada de fred arreu d'Europa i hem anat al mercat de Sant Pere a comprovar-ho. La pujada no és nova i, de fet, cada any per aquestes dates la verdura és més cara. Però les glaçades a Itàlia, Grècia i Turquia han deixat aquest any a Espanya gairebé com a únic productor europeu. Efectivament, en algunes parades, la mongeta tendra es ven a 9 euros, més del doble que fa 3 setmanes, i el carbassó frega els 6 euros quan a l'estiu, amb prou feines, arriba a l'euro. Són productes d'hivernacle que es cultiven a Almeria i amb molta demanda al continent. Jo aquest any jo crec que està més car que altres anys. Jo, per exemple, ahir vam anar a Mercabarna, vam comprar coses d'Almeria i normalment em puja 400, 500 euros, ahir me'n va costar 980. Això és pràcticament el doble. La mongeta ha pujat molt, sí. No tant les carxofes, que és la que ara està bastant bé. El de més o menys està per un igual, però el que és verdura ha pujat moltíssim, perquè mira, jo només porto pràcticament verdura i les taronges només. Però l'ona multiplicadora de preus s'estén més enllà d'Andalusia i en alguns casos sense aparent justificació, com el plàtan de Canàries, on no fa fred. El producte de Catalunya, com el bròquil, la coliflor o les bledes, també s'han vist afectats per les gelades, que han malmès el producte. Això ho ven barat perquè encara és meu, no? Però si ho compres, el podies comprar a 80 cèntims i ahir, com que jo no en tinc prou, em vaig tenir de comprar i el vaig tenir de pagar a 2,80. El client compra amb resignació i s'espanta quan li diuen l'import a pagar, tot i anar mentalitzat. Compra, però, per exemple, la mongeta tendra, que és el que és més car, que és el que es nota més, llavors et diuen, bueno, doncs en comptes de un quilo o tres quarts de quilo, posa'm mig quilo i posem una patata més. Ja està. I ho arreglen així per fer més plat. Home, jo no compro molta quantitat, perquè compro per dos, és a dir, que al final tampoc és una diferència que tingui que pagar en excés. És a dir, sí que com que al final no tinc cap prejudici en fer una cosa o una altra, doncs intento comprar el que surti una miqueta més econòmic en funció del dia. El preu d'algunes verdures encara es mantindrà pels núvols unes setmanes. Mentrestant, molts s'ho miraran dues vegades abans de decidir quina verdura compren o en quina quantitat. Han començat les obres per la instal·lació d'uns nous semàfors al passeig 22 de juliol a l'alçada del recinte firal de Terrassa. Es tracta d'una actuació que pretén moderar la velocitat dels vehicles i que el pas dels vianants sigui més segur en una zona propera a centres escolars. Aquest dimecres han començat les obres per instal·lar nous semàfors a les cruïlles de 22 de juliol i als carrers de Mare de Déu dels Àngels, de Miquel Àngel i de Sant Gaietà. Es tracta de 6 semàfors de vehicles i 8 semàfors de vianants que tenen l'objectiu de millorar les connexions a peu. D'aquesta manera es col·locaran dos nous passos de vianants al passeig 22 de juliol i s'elevaran els dos que hi ha a Miquel Àngel i a Sant Gaietà.
A més, tot plegat es farà amb una adaptació pel pas de les bicicletes. L'Ajuntament argumenta que d'aquesta manera es donarà més seguretat als vianants i moderarà la velocitat dels vehicles en una zona propera als centres escolars. El projecte de semaforització dona continuïtat a les actuacions recollides dins el Pla de Mobilitat Urbana en la línia d'extendre la xarxa de vianants. També acompleix el Pla Local de Seguretat Viària de Terrassa, que té com a objectiu la reducció del 25% al nombre de víctimes en accidents de trànsit. El termini d'execució de les obres, que costaran 111.925 euros, és de 2 mesos i no es preveu que tinguin cap afectació important al trànsit, ja que només hi haurà talls de caràcter parcial. Fer la compra a través d'internet cada vegada és més habitual. L'últim en oferir aquest servei és el grup Bon Preu, que a través de la xarxa ofereix gran part de les referències que es troben al supermercat Esclat. La novetat és que la compra no s'entrega a domicili. És el client qui la passa a recollir. El grup Bon Preu ha començat l'any amb la posada en marxa del servei de compra per internet. S'hi poden trobar més de 7.000 referències, un 80% de les que té el supermercat Esclat de l'Avinguda Josep Tarradellas, de totes les seccions i amb les mateixes ofertes. També els frescos i congelats, i en el cas del peix i la carn, es venen envasats en safates d'un pes determinat. A diferència de la resta de marques que ofereixen la compra online, el grup Bon Preu no la porta a casa, sinó que el client la va a buscar quan vol, segons la disponibilitat del servei. Des de l'empresa asseguren que aquest sistema és més fàcil, còmode i ràpid. Per això s'ha habilitat un espai de càrrega al costat de la benzinera de l'Esclat, al que s'accedeix per identificació. L'empresa es compromet a carregar la compra al vehicle en un màxim de 5 minuts. No hi ha algunes inconvenients que té la compra online, com és la compra mínima, que et posen una compra de mínima alta, o un preu més alt dels productes, o que el client ha d'esperar a casa que li portin uns tercers la compra. Vale? Nosaltres aquí tot això ho polim, és el client que tria quan ve, som nosaltres que ens adaptem al seu horari. Quan la comanda està preparada, el client rep un missatge al mòbil. Les hores de recollida van de dilluns a diumenge, de 8 del matí a 11 de la nit. Diumenge es repartiran les comandes fetes abans de dissabte a 1:45 del migdia. Si a l'hora de tancament de l'Esclat de l'endemà del dia fixat no s'ha anat a recollir, s'abona l'import de la compra. De moment, almenys fins al 31 de març, el servei no té cap cost ni import mínim de compra. La compra online del grup Bon Preu també s'ha estrenat a Vic i a Sant Joan d'Espí. Diumenge es va organitzar una jornada benèfica de natació en favor dels 4 integrants de l'equip de natació adaptada del Club Natació Terrassa que participaran al Mundial de Persones de Talla Baixa el proper mes d'agost al Canadà. Es tracta dels World Dwarf Games, que són més a prop per als esportistes del Club Natació Terrassa. El Club Natació Terrassa va acollir diumenge al matí una jornada benèfica de natació en favor de la participació de 4 integrants de l'equip de natació adaptada del Club Agarenc als World Dwarf Games, el Mundial de Persones de Talla Baixa, que se celebrarà a l'agost a Toronto, al Canadà. Joan Païssa, Nayade Sanz, Carles Millera i Belinda Sánchez busquen participar en aquesta cita mundialista que se celebra cada 4 anys i on cada participant pot competir en diferents disciplines esportives. Tant pels que repetiran com pels que aniran per primera vegada, es tracta d'una experiència única que va més enllà de la vessant esportiva. Cadascú té objectius diferents, no? Jo vaig amb objectiu, a part de per passar-m'ho bé, també per intentar guanyar. El tenis taula ja vaig guanyar l'altra vegada, també natació vaig treure 3 medalles d'or. M'agradaria almenys revalidar-ne alguna, han passat 4 anys, i aleshores doncs vaig amb aquest objectiu. Els que van als mundials per primera vegada, doncs els resultats jo crec que és el de menys, segur que trauran alguna medalla, n'estic convençut, perquè estan entrenant molt fort, però també a viure l'experiència, que és una experiència única. Jo el que em va agradar més dels últims mundials no van ser les medalles, va ser el fet d'estar vivint, convivint durant 10 dies amb gent que ha viscut el mateix que tu. Aleshores és un lloc on et sents supercòmode perquè no hi ha prejudicis, ningú et mira malament, pot ser tal com ets, i aleshores doncs, és una experiència que val la pena viure-la. Fa molta il·lusió perquè bueno, és una aventura, que sempre m'agrada fer coses noves. Amb l'esport de natació, si puc també miraré de bàdminton, un altre esport, d'apuntar-me,
i conèixer gent nova i de tot el món, o sigui, molt, molt contenta. La jornada va esdevenir un èxit de participació. Els carrils habilitats per la causa a la piscina de 50 metres van concentrar un total de 77 relleus, que van sumar 78.050 metres. Així mateix, es van recaptar 215 euros. L'esdeveniment va organitzar-se conjuntament amb l'associació sense ànim de lucre Esports PTB, que té per objectiu sensibilitzar i normalitzar la situació de les persones de talla baixa a la societat a través de l'esport. No sortim de l'aigua. Paral·lelament a la celebració d'aquesta jornada benèfica, la piscina de 50 metres del Club Natació Terrassa va acollir la 16a edició del trofeu Estils Masters i Novè Memorial Joaquim Lloberes. Va comptar amb la participació de 251 nedadors, 36 d'ells del Club Agarenc procedents de 33 clubs d'arreu de Catalunya, inclòs també el Jerez Andalús. A nivell competitiu, la nota més destacada van ser els dos rècords d'Espanya que es van batre. Meritxell Gunfaus, del Club Natació Aquamasters, ho va aconseguir en els 100 metres estils femenins més 40, mentre que el relleu del Club Natació Barcelona va fer el mateix amb el 4% metres estils. Així mateix, es van aconseguir 4 plusmarques catalanes. Daniel Morales, de l'Aquamasters, amb 100 papallona masculins, més 40. José María Pardo, del Club Natació Mataró, amb 100 esquena masculins, més 60. Joan Claret, del Club Nagi, en els 100 metres estils masculins, més 70. I Meritxell Gunfaus, de l'Aquamasters, en 200 estils femenins, més 40. Els nedadors Sarai Gascón i José Antonio Marí lideren la collita de medalles del Club Natació Terrassa. Martorell acollia dissabte passat la segona jornada de la Lliga Catalana de Natació Adaptada. El Club Agarenc va assolir un total de 14 victòries, 6 d'elles aconseguides per l'agarenca i el nedador valencià. El Club Natació Terrassa va sumar 14 victòries a la segona jornada de la Lliga Catalana de Natació Adaptada, que es va celebrar dissabte a Martorell. Destaquen els tres triomfs aconseguits per Sarai Gascón i José Antonio Marín. L'agarenca va vèncer els 100 metres lliures i els 100 papallona S9 i els 50 braça SB9. Per la nedadora del Club Natació Terrassa, l'objectiu aquesta temporada passa per preparar bé el Mundial de Mèxic. He vingut una miqueta amb la intenció de practicar sortides, practicar viratges a nivell competitiu, i agafar una miqueta de ritme de competició per ja de cara al Campionat d'Espanya intentar-me fer la mínima pel Campionat del Món que tenim aquest any, que serà Mèxic. I bueno, el meu gran propòsit d'aquest any és anar al Mundial i intentar agafar medalla. Marí va imposar-se en els 100 i 400 metres lliures i en els 100 papallona S9. José Luis Corredera va guanyar els 50 metres braça SB8 i els 50 esquena S9. Les altres 6 victòries de la delegació garenca van arribar de la mà de Judit Pérez en 50 braça SB13, de Laura Portero en 400 lliures S8, de Nayades Sanz en 400 lliures S6, de Pau González en 200 braça SB6, de Belinda Sánchez en 50 esquena S7 i de Daniel Pi en 100 lliures. I en aquest espai cultural comencem amb la notícia del tancament de la Sala Factoria d'Arts de Terrassa després de 20 anys de funcionament. Aquest dissabte s'acomiadarà amb una gran festa. La sala, però, reobrirà el 4 de febrer amb un altre nom i seguint programant, això sí, concerts. La Sala Factoria d'Arts de Terrassa posa punt i final a 22 anys de trajectòria. Els seus responsables han confirmat que a partir de dissabte tancarà una de les sales més emblemàtiques de la ciutat, que durant tot aquest temps ha estat un important programador de concerts, portant a Terrassa algunes de les bandes més importants del país i també de fora. Factoria d'Arts va començar a funcionar als anys 90 en una nau del carrer Bruc i ja en els 2000 va fer el salt al carrer de la Rasa, en un lloc més ampli que diferenciava l'espai de bar amb la sala de concerts. Durant tot aquest temps ha estat un dels punts neuràlgics de l'oci en aquesta zona, juntament amb altres bars i discoteques. Factoria s'acomiadarà aquest dissabte a la nit amb una gran festa. La sala, però, continuarà programant concerts i funcionant com a discoteca. Ho farà a partir del 4 de febrer, amb un altre nom, The Street Music, sota la direcció de Quique Torrijos. Terrassa es troba per sobre de la mitjana europea en diversos aspectes culturals. Ho diu l'Agenda 21, un fòrum en el qual hi participen diverses ciutats europees
amb l'objectiu d'enfortir la cultura. Això sí, també fa algunes recomanacions per millorar. Terrassa té un sistema cultural sòlid amb bones iniciatives ciutadanes. S'aprofita l'espai públic per a la cultura, disposa d'un marc sòlid de les polítiques culturals i impulsa experiències significatives com el Bauman Lab o el Festival de Noves Tendències Escèniques al TNT. Aquestes són les cinc principals fortaleses de la ciutat pel que fa a la cultura, segons el balanç de la primera fase d'autoavaluació i diagnosi de l'Agenda 21 de la Cultura. L'Agenda 21 de la Cultura és un fòrum al qual es va convidar Terrassa, juntament amb una vintena de ciutats europees més. Un projecte per enfortir la cultura dins un creixement sostenible. Creiem que posa Terrassa al mapa de la cultura europea. Dos, ens permet treballar de forma molt transversal en l'escena pública, privada i en la societat civil, i tres, ens dona, i creiem que ens donarà, major musculatura en el teixit cultural de la nostra ciutat. El que busca aquest programa és ajudar les ciutats a millorar pel que fa al tractament de la cultura en la visió de la qualitat de vida, en la visió del desenvolupament sostenible. Totes les administracions locals ens dediquem a fer, a fer, a fer, a fer, a fer, a fer. És a dir, estem tan abocats a la producció de serveis que sovint ens oblidem de la reflexió i sobretot de la importància que té compartir la nostra experiència. A més, Terrassa es troba per damunt la mitjana europea en tots els àmbits culturals analitzats i fins i tot destaca en algun. Tot i això, la ciutat hauria d'aprofundir en la relació cultura i economia, donar-li una dimensió de gènere, relacionar la cultura amb la planificació urbana i millorar la transversalitat de les polítiques culturals. A mitjans d'aquest any s'iniciarà la tercera fase del programa amb l'aplicació d'accions concretes sorgides del segon tram del projecte que establirà el programa de treball i les actuacions. A finals del 2018 es clourà el Fòrum Europeu amb els resultats finals i les opcions de seguiment. I tot perquè Terrassa sigui de les ciutats d'Europa culturalment més potents i sostenibles. I us expliquem també que la seu de l'Escola Industrial al campus de Terrassa de l'UPC ha acollit aquest dimecres a la tarda un taller de gyotaku, és a dir, d'impressió de peixos tradicional del Japó. El taller creatiu ha anat a càrrec de Victòria Raval, artista i directora del Museu Molí Paperer de Capellades. El gyotaku és una impressió per contacte amb la qual s'obté l'empremta del cos de l'animal amb una fidelitat sorprenent. La tradició japonesa diu que la tinta negra sobre el paper fet a mà esdevé el testimoni de l'absència del peix mort i així és capturar la seva ànima. Avui dia aquesta tradició s'ha fet tan popular entre els pescadors esportius, els quals guarden els gyotaku com a trofeus dels peixos capturats. L'activitat ha estat organitzada per l'associació Actes i, com dèiem, s'ha fet a la sala d'actes de l'Escola Industrial de la UPC a Terrassa. Hi ha molts tipus de... Ella, espera, no? Era més fàcil, passa a prop dels... Amb aquesta tradició japonesa tanquem l'informatiu al dia. Gràcies per fer-nos costat. Tornem demà, que vagi bé. Bona tarda.